Hola, nens i nenes de cicle inicial. Avui em poso en contacte amb vosaltres per proposar-vos un repte nou, un repte diferent. Potser recordareu que quan éreu girafes i estàveu a Infantil 5, veu anar d'excursió a l'arxiu de Viladecans. L'arxiu és el lloc on es guarda tota la història d'una població o d'un lloc determinat. Us en recordareu que hi havia uns armaris molt grans, uns llibres molt antics, i allí explica moltes de les coses que han passat fa molts anys. Doncs l'arxiu s'ha posat en contacte amb l'escola i ens ha demanat si podem col·laborar enviant dibuixos, treballs, algunes coses que puguin guardar per després fer una exposició amb tot el que estem vivint en aquests moments. Us animeu? Si teniu una idea, algun dibuix, algun escrit, alguna fotografia que vulgueu explicar com esteu vivint aquest temps de confinament, ho feu, ens ho envieu a l'escola, ens ho pengeu al Drive, com feu sempre, i nosaltres els recollirem tots els que tinguem, posarem el vostre nom i els portarem a l'arxiu de Viladecans. Quan puguem tornar a l'escola, un dia, anirem a veure l'exposició tots junts i potser veurem el nostre treball. Vinga, va, animeu-vos. Un petó.